ser difícil. No, ho va veient bé, eh, des d'aquí dalt. Va, té la tele engegada, també. Ens va veient. Gràcies a tots per ser-hi. Toca parlar del Ball de la Gala. Si venim i marxem de Campdevànol, és evident que se n'ha de parlar. Eva, quan neix aquest ball? Aquest ball neix, no ho sabem ben bé quan, però cap allà 1.500, 1.400 i poc ja tenim documentació. I és important per vosaltres perquè hi ha molta participació, per com neix també aquest respecte i aquesta referència que m'ha fet absolutament tothom. És que la Festa Major és la dansa. Pensa que la fem cada diumenge de Festa Major, que és el tercer diumenge de setembre, i el fem tant diumenge com dilluns a les 6 de la tarda. I sempre dius, bueno, la gent ja l'ha vista, però és que cada vegada la plaça està plena, sempre. Com ens passa avui. Com ens passa avui. Us agrada molt, he d'entendre, Tots que sí, amb el cap. Jan, què m'has de dir? Perquè mira, sí, els tens a punt, Home, estem parlant d'una dansa, ara sonarà molt malament, però no s'ha d'interpretar bé, una dansa de la tribu. Amb aquell concepte de dansa pròpia. Ella ho ha dit molt bé. Ja l'han vista, cada any és igual, sí, però s'omple. I a més, jo vull ballar, jo vull fer, segur que hi ha inclús estires i ronces, probablement, com es produeix en aquests casos. Estem parlant d'una dansa que vol dir, ell m'ha dit, diu, la dansa és la festa, és que gala vol dir festa. Galejar vol dir disparar, vol dir moviments amb el vestit. O sigui, el concepte de gala és festa. Llavors, bé, la gala de Campdevànol, d'alguna manera, ho ha dit molt bé, vull dir, si comences a treure cases i tot això, et queda la gala, Et queda la gala. Presentem els personatges que ens acompanyen amb el seu vestuari i el que realment representen, Eva. Parlem de la batllessa. Qui és? La batllessa és aquesta noia que tenim, que és aquesta primera balladora. Si ens fixem, porta un vestit diferent totalment als altres. Cos negre, faldilla negra, unes mitges molt més elegants que les altres, i va coberta amb aquesta mantellina, i a més ens porta aquest collaret de més glamour de perles anuat. Havia de ser una mica... O sigui, aquí hi ha una qüestió jeràrquica. Hi ha una qüestió de fins i tot si m'apretes de categories socials. Clar. Aquesta és la principal categoria, és l'autoritat de la població. A qui més hem de conèixer, Eva? Llavors tenim la Campessa, que és la segona balladora. En aquest cas, ara es balla a la plaça de la dansa, però resulta que abans algú havia de cedir un camp per poder ballar. Llavors és aquesta figura que era o la dona del propietari del camp o la filla, diguem. El vestuari és faldilla de crepé, amb florejada, el seu davantal, cos negre també, el mocador aquest que és de seda florejat, que totes porten aquí anuat amb una agulla, que és personal, porten gandalla i mitenes i una caputxa. I les pavordeses del Roser? Les pavordeses del Roser, en aquest cas només en tenim dos. S'ha de dir que habitualment n'hi ha quatre, perquè en teoria són 6 parelles. Avui n'hem reunit fins a 4. Són dues de casades i dues de solteres, que durant l'any es feien com el relleu. El vestuari, en aquest cas, és el mateix que la Campessa. El que passa que la Campessa, en la dansa real, fa una volta més i es diferencia de les pavordeses. Coneixem els nois, també. Què hem de dir d'ells? Els nois els tenim tots els pavordes. La seva única diferència és el color del traje, com es pot veure, i a més, el primer i el segon, que són els que ballen amb les figures femenines de més importància, la batllessa i la campessa, porten la faixa i la barretina lila, i els altres ens la porten vermella. Anem a conèixer aquesta dansa, ho farem per parts, tenim algunes petites demostracions, digue'm, què m'he deixat? Ens hem deixat una figura molt important. I a més, que està relacionada, perquè clar, ens acompanyen els gegants aquí darrere. Ens acompanyen els gegants. Aquí ens hem deixat, mare meva. Fa 20 anys els gegants aquest any. És veritat. Aquí tenim el capdancer, clar, sense el capdancer no tenim dansa, Espartac. I què porta, que l'hem vist moltes vegades a divendres? Ens va molt, molt de gala, ens porta aquests pantalons i cos també de pana negra, i ens porta aquest abric, que és aquest gambeto, porta una capa, amb aquesta altra capa més petita, barret de copa molt imponent, aquí entra el valor jeràrquic, i llavors ens porta l'almorratge a la mà, que amb aquesta almorratge va ruixant, va galejant a les noies un cop avallades amb elles i els hi fa el rístol. Doncs ara sí, tot a punt i tot explicat. I tots presentats per veure el primer ball. Quin serà? El primer ball consisteix en la dansa pròpiament dita, el que passa que té una petita part prèvia, que és el vano. Llavors el capdancer es col·loca al mig de la plaça, com ho ha fet ara, els balladors els hi col·loquen les seves noies, i acte seguit, quan comenci la música, totes elles faran una volta de 360 graus amb el capdancer. El capdancer, sense que la música acabi de parar, tornarà i s'emportarà la primera balladora. Li fa el rístol i se l'emporta ballant. I avui ballaran a ritme del rendellaires, que això també no és habitual, Per tant, moltíssimes gràcies per seguir amb nosaltres. Quan vulgueu.
Jan Grau, hi ha un element que no ens podem deixar del que acabem de veure. Bueno, el que significa, d'alguna manera. Exactament. De fet, hi ha una versió romàntica i n'hi ha una de pràctica, i potser les dues són reals. La romàntica diu que era el dret de cuixa, d'alguna manera, del senyor feudal, i que ell, després d'haver disfrutat de la balladora corresponent, la donava amb qui s'havia de casar. Aquesta és la versió romàntica, i que d'alguna manera celebra l'eliminació del dret de cuixa a la dansa. Ara bé, n'hi ha una altra que és molt més pràctica, i vés a saber si la primera no és l'origen, que d'alguna manera el cap danser, el paborde principal, l'alcalde de la dansa, i això passa amb danses com la de Falgars i la de Gombrèn, reparteix les balladores, l'administra una mica el ball, i sobretot beneeix, d'alguna manera simbòlica, les parelles que es fan aquell any. Eva, balladors a punt, què veurem? Doncs ara, com que ja el cap danser ha ballat amb totes i cadascuna d'elles, ja poden estar amb els seus homes, sí, amb els seus pabordes, i veurem el ball cerdà. Aquest ball es va introduir més tard com una moda que anava vinguent, que baixava de la Cerdanya. Llavors, es tracta de tot un seguit de figures que van fent les noies de caminar, de tornar, de fer la volta, i avui en veurem aquesta petita mostra. Quan vulgueu. I ara, Eva, corrandes i contrapàs. Què veurem? Ara veurem les corrandes. Com pots veure, fixem-nos un momentet. Aquí hi ha un canvi de vestuari. Sí, una miqueta de canvi. Es treuen les caputxes, simplement. Estem a zona de muntanya i normalment la caputxa forma part del vestuari, perquè ploure era bastant habitual. Clar, clar, clar. I què ens representaran? Quina simbologia hi hem de trobar al darrere? Si agafem la idea romàntica... També, aquí. Ens quedem amb la idea. Doncs llavors simbolitza, és això, que el poble ja ha vençut aquest dret de cuixa i aixequen les noies en senyal d'alliberament. Sí. Ja són lliures, ja no han de dependre de... Sí. I veurem això. Normalment se'n fan quatre, els ser sis parelles, primer són rotllanes de dos, després fan rotllanes de tres parelles i al final, que hi ha sempre una mica de confusió, es fa tota una rotllana amb totes les parelles, però al primer moment no aguanten. Es torna a repetir aquesta rotllana, sí, i llavors hi ha una mica de pugna amb els músics de veure qui aguanta més. Ho comprovarem de seguida, perquè aquesta és molt bona, eh? Quan vulgueu, mestres. Espera, que això encara no està, eh? Espera't. I alguna d'elles que diu, no puc més, no puc més, però encara aguanten. Poden més que vosaltres, poden més que vosaltres, músics. Ja! Avall! Aquest aplaudiment. Moltíssimes gràcies, Eva, gràcies, Jan. Si us voleu acompanyar...